Willy? Mola o no? Què fas? Faig de paracaigudista. Mola o no? Quan aterres has de doblegar els genolls. És el primer que t'ensenyen. M'ho va ensenyar el meu tiet. Jo de gran seré paracaigudista com ell. Doncs jo seré de les forces especials. Uau! I quan torni em portarà un paracaigudes. Si volgués me'n podria portar 2 o 3, Són de seda. Com una altra cosa que ja sé. El què? Unes calces. De què rieu? Hola, Raimon, hola, Àngela. Hola, Willy. Què feu? Res, no fem res. Ei! I si anem a per un pot de melmelada? Et donen un penic per un pot gran. No en queda ni un. He buscat per tot arreu. El Pato Donald n'ha trobat uns quants. Ah, sí? Sí, fins i tot ha trobat una caixa de llumins. De veritat. Sí, perquè sempre li regira el bolso a sa mare. No m'estranya que el pegui. Pobre Donald. Ell s'ho busca. Va fer un incendi a la barraca del carbó. Però perquè la seva mare el va tancar dins. La meva mare diu que la seva mare és un cas. Com un cas? No ho sé. Diu que té alguna a veure amb els llençols. No ho sé. La meva mare diu que els seus llençols han vist de tot. Potser es pixa al llit. Anem a buscar el Pato Donald. Va, que serà divertit. Això! Aviam si trobem on ha trobat tots aquells pots de melmelada. Li farem dir a la força. Sí. I li farem... Li farem la vaca. Fa un mal. Vinga, va, som-hi, anem. You are my sunshine.